150. Jaume! Aquí a Castellroy, amb el Jaume Font aquí. Buah, 1.700. Avui a Castellroy érem, no sé, 25, no sé, per posar. Aquí hem agafat davant de l'ermita, hem agafat un Thermicon de por. Ja ho tinc al darrere. Al darrere amb el Jaume Font, arribat de Tenerife, una bèstia amb la C-No2. M'ha saltat el suport de la GoPro. Ara estem aquí damunt de Castelló Farfanya. És un dia espectacular. 1.800 ara, arribant a Balaguer. Aquí, mira el David aquí. I això, Balaguer. Ara tiro direcció Gert, vaig directe Gert. Després ja veurem quan saltem el riu a veure si s'encara de sud-oest. Arribant a Sanyo. Vaig aquí davant. Tinc la càmera que no la puc fixar. David. I tota la plana al davant i tots de comunets, a veure on arribem avui. Aquí Sanyo. Aquí el David que està tirant més obert al sud. I aquí darrere té que haver el Jaume. Però el dia està espectacular. I guarrote, també. El pari fot cada hòstia que flipes. Però bueno, està guapíssim. Aquí ja ha passat Sanyo. El David s'ha equivocat i ha tirat cap al sud amb Cubells. I ara està tornant, baixet, aquí Sanyo, el Montroig, tot el Montsec darrere. El dia és impressionant. Aquí baix el Jaume. Aquí el Jaume! Jaume! A la C-No2. Uau, que guapo, que volato. El David està per aquí baix també. Sanyo, camarasa. Artesa de Segre. I això d'aquí ja és Pons, el que ve. Tinc el Jaume per allí darrere més alt. El David aterrat a Cubells. L'hotel també. Estic aquí al Solsonès. I a l'entrar al Solsonès he estat a punt de punxar, allí amb una valleta. Al final he sortit i ara pues, cap a Solsona, que està aquí davant, a veure si arribo, que allí tinc la meva filla. L'Anna! El cel està guapo, però massa tapat. Aquí, Solsonès. El Pantano Rialp. El Jaume, que ara ha dit que havia aterrat per aquí. No sé on haurà aterrat, però està molt fluix ara, perquè està tot en sombra aquí. Un +1, fa rato que giro +1, +2. Però com que la deriva me porta cap a Solsona, pues ja m'està bé. Solsona. Aquí arribant, a veure si truco. Fuà, ara he pillat una tècnica a 2000, l'he deixat a 2000 i pujant recte accelerant m'he fotut fins a 2.300 o 2.400. Joder! I no res, això és el pantà de Sant Pons. Aquí, tot el port del Comte ja. Me'n vaig a veure fins on arribo, fins... Allò ja són les Maries, bueno, allò es busa primer. Busa aquí busa.
Maries allà i pas que vaig a terra de Berga. Guapo ara, però joder, pujant recte 5 minuts, 400 metres de pujada. Aquí, Port del Comte, totes les Maries que estan en sombra, i cap aquí baix, aquí es veu l'Espunyola, que estan tots els de la SRS ara mateix. Aquí, direcció Bellmunt, almenys a Berga arribo. Ui, a 1900, i la Superverde, que avui ha tingut que treballar perquè un munt d'amics que hi ha aquí a la SRS, allí l'Espunyola, que ara està il·luminat. Hi ha aquest núvol aquí, que no ho sé, és com de Conflu, perquè està més baix que els altres, s'ha fet per davall, i deu ser que entre el vent per algun puesto, no ho sé. Bueno, jo un moment vaig cap allà, a veure si arribo aquí a Prat de Lluçanès, i després ja ho veurem. 1960, aquí cap a la plana del Bages. Tot el Berguedà, Avià, Berga, el pantano de l'Obaells, que està a tope. S'ha acabat la cosa ja. He trobat el vent de cara ja, aquí ja està entrant el sud-est i game over. Però bueno, guapíssim. Guapíssim. Aquí, Prat de Lluçanès. I ara vaig a 23 per hora. Mira, venia d'allà. 120 o 130 quilòmetres. No es veu, però Prat de Lluçanès aquí. Terrat ja amb el sur. Que quan entra el sud-est aquest ja s'acaba el vol. Aquí un campet. Ja se fot un sur guapo, ja no te deixa fer res, a no ser que te tiros cap al nord, que està tot bastant carregat, i a més te tires cap al nord baixet i no res, que hi ha serres i serres, ja alguna vegada m'he fotut i... Ara es tracta de tornar.